I els professors de Balears congelen les mobilitzacions previstes per la setmana que ve. Després de 4 hores de reunió, la Mesa d'Educació s'ha arribat a un principi d'acord i dilluns es tornaran a reunir les parts. Ha seguit la reunió Aina Gutiérrez. Bon dia, Aina. Han acostat posicions. Bon dia, així és, han arribat a un enteniment després de 4 hores de reunió. Ara mateix la Conselleria d'Educació ha millorat la seva oferta, que es materialitzaria en 50 milions d'euros pels pròxims 4 anys en la carrera professional i també en les millores retributives per als 15.000 docents de les Illes Balears. La condició, però, la condició sine qua non perquè les negociacions continuïn és desconvocar la mobilització programada per dimecres que ve a les portes del Consolat demà. I amb el paper, amb el document de les millores de la mà, els sindicats convocaran d'urgència les diferents juntes de personal docent, la de Mallorca, la de Menorca i les d'Eivissa. I Formentera analitzaran el document i decidiran si aquest increment és o no suficient i es tornaran a reunir en aquesta sala amb la Conselleria d'Educació el pròxim dilluns. La baixada de ràtios, la disminució de les hores lectives i sobretot la carrera professional i que la puguin percebre dins l'any 2023 són els temes principals d'aquesta negociació. L'esforç, el manco de voluntat per que hi sigui, per demà mateix s'han compromès a enviar-nos un document amb la nova proposta on ja s'haurien d'incorporar aquests avanços, sobretot pressupostaris. Nosaltres hem fet com a gest preventiu congelar les mobilitzacions, convocar les juntes per plantejar la congelació de les mobilitzacions. Considerem que és vera que s'ha incrementat un poc el pressupost inicial destinat a totes les millores presents a l'acord marc, però creiem que encara és insuficient. Les propostes damunt la taula pensam que són molt millorables, que hi ha marge per la negociació. Esperar l'acord redactat final que veurem dilluns. En funció d'això desconvocarem les concentracions o continuarem en elles. Que això és un acord necessari a nivell sociolaboral i a nivell de la millora de l'educació en general, amb això estem d'acord, però nosaltres hem d'encaixar aquestes propostes dins el que són el planejament des d'Hisenda.